Ha començat la demolició de l'edifici on s'ubicava un dels clubs de cites més coneguts de Palma, el Globo Rojo, un edifici en mal estat que havia patit moltes reformes al llarg dels anys. Dues promotores han sol·licitat un canvi d'usos per construir-hi 15 habitatges d'entre 75 i 100 metres quadrats amb 23 places d'aparcament. Es tractaria d'una promoció de pisos de qualitats mitjanes que, segons els arquitectes que firmen aquest projecte, pot ajudar a fomentar una nova imatge de la barriada de Peregrà. En els darrers anys, la popular barriada de Pere Grau s'ha revaloritzat i les immobiliàries creuen que el projecte urbanístic del carrer Noraduna encara farà pujar més els preus. I les associacions veïnals alerten que això pot generar l'expulsió de molts habitants i la despersonalització del barri. En els darrers temps, l'interès immobiliari per la barriada de Pere Grau ha augmentat. Professionals del sector que fan feina a la zona xifren l'increment del preu de l'habitatge en un 35% en els darrers 5 anys. El preu del metre quadrat és, ens diuen, d'entre 2.300 i 2.800 euros. I continuarà pujant, segons pronostiquen, quan s'executi el pla urbanístic que planteja l'Ajuntament de Palma al carrer de Noraduna. Si se desarrolla el proyecto que hay de Noraduna y del barrio de Pere Grau, posiblemente pasemos a tener una zona residencial mucho más atractiva. Esto va a repercutir, evidentemente, en la vivienda i també en el auge del negoci. També empresaris illencs, com els propietaris d'aquest establiment hoteler de 4 estrelles, obert fa 9 mesos, han decidit establir-se al barri, atrets per les possibilitats que entenen té aquesta zona de cara al futur. Yo creo que la clave es llegar al sitio y saber tener esa visión de futuro. Eso es un poco lo que se ha buscado, ¿no? Se busca un producto que cumple con todos los requisitos y que se sabe que es un barrio que va a ir a mejor, que va a ir a más, que va a progresar. La pandèmia ha aturat almenys momentàniament les inversions estrangeres que s'havien realitzat a la barriada per part de suecs o alemanys, però el negoci immobiliari es continua movent i va a l'alça. Una situació que té el risc de generar la gentrificació del barri, diuen moviments veïnals com Pere Grau molt més que Noraduna. En la seva opinió, el projecte en aquest carrer propicia aquest fenomen. Segons asseguren, aquest edifici es troba en venda i n'és un exemple d'aquesta situació. És un edifici que va ser desallotjat dels seus llogueters fa bastant de mesos, amb la intenció, evidentment, de reservar-lo per quan les condicions econòmiques anessin pujant, llavors es pot treure una rentabilitat per part dels inversors. El risc és crear un Pere Grau per rics i un Pere Grau per pobres. Aquest moviment alerta del risc que l'actuació urbanística en Noraduna, que suposarà, entre d'altres aspectes, convertir el carrer per a vianants, causarà una despersonalització d'una de les barriades més poblades de Palma.